Però, evidentment, des del Partit Popular i especialment la presidenta de govern, vostès ho saben, és dialogant, té les portes obertes a la societat civil, a les associacions, a les associacions a ha de fer sempre i ho seguirà fent tot el que queda de legislatura. Però en quant a les reivindicacions que hem sentit que se van fer eh, ahir des de la de manifestació, jo he de dir que ni per part del grup parlamentari popular ni per part del govern hi eh, ha eh, de què passar pena. Ahir se demanava que no hi hagués un retrocés estatutari. Jo ja ho vaig dir a la roda de premsa eh, de dimecres passat. El Partit Popular va votar l'Estatut d'Autonomia, ha defensat sempre l'Estatut d'Autonomia, que contempla el català com a llengua pròpia de les Illes Balears. Han dit que nosaltres no entrarem en debats que no duen enlloc, que no entrarem en debats estèrils, Y este. Lo que sí es verdad, que la obra cultural Balear, que no defiende nada Balear, sino todo lo contrario, todo lo catalanista, secesionista y totalitarista, eh, aparte de, de, por supuesto, miembros de ETA, que son sus amigos, lo que tendría es que no mentir a las familias ni a los ciudadanos de Baleares. Lo que tendría que hacer es decir que la lengua catalana no está atacada, porque aquí va a poder seguir estudiando en catalán el que estaba estudiando. Ahora, el único que va a tener libertad de estudiar en español es a partir de ahora, y gracias a la, al acuerdo P Partido Popular-Vox eh, en español, en una inmersión y dictadura lingüística del catalán que lleva en Baleares desde hace 30 años. Por lo tanto, no mientan.